Olivia! Benvinguts un dia més a l'especial de Carnaval! Avui la Colomina entra en la cocina! Però abans de començar, no us oblideu a fer like, a subscriure-us al canal i a donar-li la campanita perquè YouTube us avisi o no del que fem nosaltres al canal. Fins ara! Marc, què farem avui? Doncs avui farem un pastís de truita que podeu fer per dijous gras amb la vostra família, amb els papes i les mames. Anem a veure què necessitem. Doncs necessitem ous, carbassó, ceba, patates, patatata, salsa de tomàquet, formatge ratllat, mongetes, que pot ser de pot o comprades al mercat, que les venen ja fetes. I per últim, botifarra d'ou. Nosaltres hem comprat el Tomàs, que és el nostre carnisser. Si teniu un Tomàs, aneu al vostre Tomàs i li dieu una botifarra d'ou, que són molt més bones. Doncs, primer de tot, anem a tallar totes les coses. Llavors, xua! Miracle! S'ha tallat tot, la cosa que posen en l'edició. Ara anem a fregir, per una banda, les patates amb la ceba. Per una altra banda, el carbassó. Aquí veieu molta cosa, però en realitat quan ho fregeixes es redueix. Després passarem per la paella, la botifarra d'ou i les mongetes. Cada cosa per separat. I tornem de seguida. Oh! Meravelles de l'edició! Ho hem posat tot aquí en l'ordre en què posarem les capes, sí? Del castell. I posarem primer la de patates, segon la de botifarra, tercer la de carbassó, quart la de formatge i per últim tenim la de mongetes. I ara, amb aquest plat, batrem els ous, dos per truita, anirem fent les truites i les anirem muntant aquí, ara ho veureu. Com hem dit abans, conforme hem fet les truites, anem posant pis, tomàquet, pis, tomàquet. Us ho ensenyem. I per últim, decorem amb ametlles i avellanes. I així ens ha quedat el nostre pastís de truita. I si us ha agradat l'especial Carnaval, no us perdeu els vídeos que penjarem aquí aquesta setmana. Adeu, família! Adeu, que estic aquí amagada! Carnaval, Carnaval...